tornar aviat, però només vull bitllet d'anada, que aquest món s'ha fet gran i ja no creu en les paraules. Me'n vaig per retrobar ciutats que ja no canten, promeses de matinada. Tornaré, promeses de matinada. La nit m'explicarà en què estàs somiant a cau d'orella i ens portarà a ballar sota una nit plena d'estrelles. Prometo que si caus hi haurà una mà per aixecar-te, però no busquis enllà. Viu sense por, surt de la gàbia. Promeses de matinada. Prometo tornar aviat i venir a buscar-te, que aquest món s'ha fet gran i sense tu no hi ha paraules. Tornaré per retrobar els petits tresors que em vaig deixar. Avui serem valents, farem les paus amb el present. Promeses de matinada. Tornaré, promeses de matinada. Tío, ¿qué es eso de ahí? No sé, pero viene muy rápido. ¡Es una manada de elefantes!